Hola, hola, Knigistes! Heus aquí un vídeo per celebrar el Dia Mundial de la Poesia, el 21 de març. Un dels meus propòsits lectors és llegir més sovint aquest gènere i espero animar-vos a que vosaltres també ho feu amb les següents recomanacions per a totes les edats. M'estic recuperant d'un angustipat i em perdonareu. Comencem per una nova edició corregida i augmentada de la poesia de Jordi de Sant Jordi, considerat el primer dels grans poetes catalans, predecessor d'Ausiàs Marc. Carles Duarte, poeta i gran coneixedor de la llengua antiga, ha aprofitat l'ocasió per revisar a fons la seva traducció i incorporar un epíleg completament nou. A més, a cada doble pàgina hi trobareu en una banda el text original de Jordi de Sant Jordi i a l'altre cantó la versió en català actual de Duarte. Tal com diu la seva biografia, Jordi de Sant Jordi va néixer a principis del segle XV a València, fill d'un esclau morisca alliberat i ja de ben jove va entrar al servei d'Alfons el Magnànim com a cambrer personal, un càrrec de prestigi. Segons explica Carles Duarte, als seus poemes hi veiem un home del seu temps, una edat mitjana que anava deixant pas al Renaixement. Però alhora, els seus versos tracten temes universals, com l'amor i el desig. D'aquí el missatge de la faixa. 600 anys d'amor i de passió. Fora bromes, l'editorial Barquino se suma a les celebracions del Dia Mundial de la Poesia i del 10 de març al 10 d'abril durant a terme una campanya per donar visibilitat a tota l'obra poètica escrita en català. Ens conviden a omplir les xarxes de versos catalans amb el hashtag Passió per la nostra poesia. Ho tenireu? El setge d'amor. Veig d'amor aplegat tot el poder i a sobre meu ja posat el seu setge. No me'n salva ni força, ni enginy, ni saber. Tant hi estic atrapat que no sóc lliure de perdre-hi el cos, l'ànima i tots els béns, perquè no puc sofrir la vida aspra ni passar les nits en blanc. Tant de trasbals pateixo que a la fi hauré de rendir-me. Una fiera inquieta que me da mil vueltas y me hace temblar. Qui també està reeditant versos és l'editorial Dimoni Pelut, que ha engegat una col·lecció de poemes il·lustrats amb autores com Joana Raspall i Maria Aurelia Capmany, ni més ni menys. De moment han publicat Les bones bestioles, il·lustrat per Núria Tamarit, i Soc una dona, amb les il·lustracions de Georgina Jové. D'aquest àlbum ja us en vaig parlar al BookTag Feminista, que podeu recuperar aquí dalt. En el cas de Les bones bestioles, fins i tot podreu escoltar els poemes musicats per la Cuca Viu escanejant el codi QR que trobareu al final del llibre. Això sí, els dos us faran volar la imaginació tant amb les paraules com amb les imatges i ajudaran a que més nens i nenes descobreixin poetes i artistes imprescindibles de casa nostra. Cirurgia. La papalloneta s'ha trencat una ala. Li cau destrossada al peu del Roser. Ai, que no hi ha metge que pugui curar-me, sospira la pobra. Ara, què faré? No ploris, amiga, li diu una rosa, la més vella i fresca de tot el jardí. Et donaré un pètal que et pugui fer d'ala. L'aranya té traça i te'l pot cosir. L'aranya, que és sàvia i tota la fila, amb amor la feina enllesteix aviat. I la papallona torna a fer volades, amb una ala blanca i un pètal rosat. D'altra banda, el Cep i la Nansa també ha concebut una introducció per als més petits a un altre clàssic, els petits poemes de Joan Brossa. Aquest àlbum, que compta amb la curació de Judit Bernès, membre de la Fundació Joan Brossa, i les il·lustracions de Mercè Galí, conté 16 poemes que ens permeten viatjar i jugar per l'obra del poeta. Són poemes que proposen jocs divertits amb lletres i paraules i que la seva aparent simplicitat no us enganyi. Us faran reflexionar de valent. Aquest poema espia el món pel forat del pany. De dia escric poemes i de nit em dedico a dibuixar laberins. Per cert, quina màgia és aquesta? El poema número 5, Has girat el full, podem veure una pàgina on no només s'hi llegeix una recepta de lluç amb pèsols, que a casa meva fem molt, sinó que també fa menció al poeta Miquel Arimany, a part, no dins de la recepta.
ja que no endevineu quin poeta us recomanaré a continuació. A finals del 2020 vaig assistir a l'acte de commemoració del centenari de Miquel Arimany a la seu dels Amics de la UNESCO de Barcelona. Podeu llegir la crònica a la descripció. Dramaturg i narrador, entre d'altres, fou un dels pocs editors que publicà llibres en català durant la postguerra. A més, fou un dels poetes catalans més importants de la segona meitat del segle XX. De fet, l'any 1984 va rebre la Creu de Sant Jordi. I durant l'acte commemoratiu vaig assabentar-me de que s'havia publicat una edició bilingüe català-castellà traduïda per Maria de Luis, Aún el mar. Diria que és l'única edició de la seva poesia que no està descatalogada, així que no vaig dubtar a comprar-la i submergir-m'hi. I vaig trobar un viatge introspectiu, reflexions pausades però punyents, versos que anhelen amor i llibertat. I saber la vida d'un somni que ha nascut arran de l'aigua, tenir per carn una fusta tallada en forma de barca, per esperit una vela i per camí les onades. Ai, que bonito, que bonito, de verdad. Un altre poeta rescatat de l'oblit, en aquest cas per l'editorial Trípode, és Alfred Vilaplana, qui no va arribar a veure publicat cap dels seus manuscrits. 40 anys més tard, però, ja podem fer un tastet de la seva poesia amb Rosa de Torrent. Alfred Vilaplana fou membre d'una generació clau que va treballar des de la clandestinitat per reivindicar la nostra cultura. I el seu compromís amb la llengua catalana el dugué a ser articulista, difusor editorial, lexicògraf, professor i poeta, entre d'altres. Rosa de Torrent és un recull de 112 lires, poemes de 5 versos hexasíl·labs, i malgrat que tots i cadascun d'ells es poden llegir de forma independent, plegats formen una història, un viatge des de la primavera de la vida fins al seu hivern. Des de les passions del primer amor fins als alts i baixos de totes les relacions. Els elegants poemes de Vilaplana hi llegeixo esperança i melangia. Em xiuxueixen que és important recordar el passat, encara que sigui dolorós, i que cal aferrar-se a les coses boniques de la vida. No esperàvem res. Llegíem versos cercant les paraules. I lluny d'impossibles, assolíem l'alba. Insist, la dona i musa de Vilaplana, Roser Rosés, és autora de les impactants memòries d'infantesa Trenes tallades, un dels llibres més venuts d'Edicions Calígraf, que també us recomano mi. El 2020 fou l'any Josep Carner, ja que commemorava el 50è aniversari de la seva mort. Josep Carner i Puig Oriol fou un poeta, periodista, dramaturg i traductor català. És també conegut com el príncep dels poetes catalans i el màxim representant de la poesia del noucentisme. Jo, durant les commemoracions, vaig aprofitar per llegir Els fruits saborosos, una de les seves obres més destacables. Publicada el 1906, quan tenia, atenció, 22 anys, conté 18 poemes sobre el cicle de la vida. Les maduixes representen la infantesa, les paretes la vitalitat de la joventut, les taronges l'estat de bona esperança, els albercocs l'amor maternal... Cada poema ens parla d'experiències que hem viscut, de gabòries quotidianes que no ens deixen tranquils i de persones que hem estimat. En general, recordo que els poemes em van transmetre tendresa, esperança, vitalitat i una filosofia de vida molt sàvia. Com les maduixes. Menja maduixes, l'àvia d'abans de Sant Joan, per més frescor les vol collides d'un infant. Per això, la neta més petita, que és Pandara, sabeu, la que s'encanta davant d'una claror i va creixent tranquil·la i en admiració, i a voltes cluca d'ulls i aixeca el cel la cara, ella, que encara no diu paraules ben ardides i que embarreja en una música els sentits, cull ara les maduixes arrupides, tintat de rosa al capciró dels dits. M'emociono. Un dels llibres que vaig comprar a la Setmana del Llibre en Català l'any passat, parèntesis, ja tenim dates per l'edició d'enguany. Tindrà lloc al Moll de la Fusta de Barcelona del 9 al 18 de setembre. Tanco parèntesis. Com deia, un dels llibres del meu botí fou aquesta antologia de Maria Manent publicada per l'editorial Adesiara a cura de D. Sam Abrams. Es titula L'aire daurat, com un núvol lleuger, interpretacions de poesia xinesa. I en efecte són versions d'alguns dels clàssics més famosos de la poesia xinesa i que Maria Manent arriba a considerar creació pròpia.
Manent fou poeta, memorialista, crític literari i traductor, i una de les figures més destacades de les lletres catalanes del segle passat. Així que, si voleu relaxar-vos amb versos subtils, refinats i serens, que ens parlen de la vida a través del paisatge, aquest recull és per a vosaltres. A més, les notes finals són genials per contextualitzar alguns poemes i entendre molt millor el seu missatge. Asserenament a trenc d'alma. Els camps són freds i la pluja no dura. A cada banda es veuen els colors de l'abril. Els peixos voladors fan lluir l'aigua pura. Cants d'ocell regalim a cada branca gentil. Ara l'ull de les flors ja brilla d'esperança. L'herbei mitja es redreça, fa xuc d'aigua lluent. I el riu, igual els bambús, l'última boira mansa a l'oreig s'esbarria. Tot delicadament. Vaig conèixer aquesta antologia, England Poems from School, editada per Kate Clancy gràcies a una jornada al CCCB el 2019. Es deia Literacció i celebrava el final del projecte europeu Engage Young Producers, que tenia la voluntat d'ajudar les organitzacions literàries a interactuar amb la gent jove, especialment adolescent. Una de les ponents, la guardonada escriptora i professora Kate Clancy, ens explica un dels seus projectes, fer servir la poesia d'eina guaridora. El 80% dels seus joves alumnes són immigrants i els ensenya a escriure poemes per canalitzar els seus sentiments. England Poems from School és un llibre breu però profund que conté una selecció de poemes escrits per aquests nois i noies d'entre 12 i 18 anys, que es van veure obligats a créixer massa ràpid. Les seves paraules precioses però commovedores estan plenes de nostàlgia, dolor, por, pena i amor. I les vaig haver de llegir lentament per poder digerir-les. Val a dir que molts dels alumnes de Clancy han aconseguit beques i fins i tot una d'elles va aconseguir parlar a les Nacions Unides. Malauradament, m'he assabentat que l'editorial Pan Macmillan no seguirà publicant l'antologia ni cap altra obra de Kate Clancy arrel d'una polèmica a les xarxes socials sobre les memòries de Clancy com a professora. Un cas molt injust, fruit de la cultura de la cancel·lació. A l'enllaç us deixo un article que ho resumeix molt bé i us invito a descobrir aquesta petita joia solidària mentre pugueu. Mohamed Asaf, 12 anys. I have divided my heart, and half of it is still in Syria. When the sun shines in Syria, the warmth flowers in my cheek. And when the sun sets there, my heart remembers shadows and the closing of flowers. Yo, speakingly, very woo, vamos. Per últim, però no menys important, us volia recomanar una antologia divertida i tendra publicada per Barca Nova que em va robar el cor anys enrere. Paraules d'amor de tota mena, de Miquel Pujador, i amb il·lustracions de Cristina Zafra, conté precisament això, petits poemes sobre totes les maneres d'estimar que hi ha. L'amor que sentim per la nostra parella, per la família, els amics, la música, els diners o els llibres. Sí, no ho puc negar. M'estimo els llibres i quan els passo els dits pel llum em fa l'efecte que ells també m'estimen a mi. Quins llibres llegireu per celebrar el Dia Mundial de la Poesia aquest dilluns? Vosaltres també sentiu hashtag passió per la nostra poesia? Doneu-li a m'agrada si esteu d'acord i no oblideu subscriure-us. Us ho agrairé de tot cor. Fins a la propera. Adéu! Caballero, ¿qué usted piensa sobre la poesía? ¿A poesía llega a casa? ¿A poesía rompe la puerta? ¿A poesía se lleva a mi primo preso para casa? Pero espérese. Es de poema que queremos hacer. ¿Qué usted piensa de los poemas? El poema ahora es sacar a mi primo a la cárcel.